Fas servir un patinet elèctric com a vehicle de mobilitat personal per anar i tornar de la feina? L'utilitzes també durant la jornada laboral, per exemple, per distribuir comandes? Has de portar la càrrega en una motxilla? Amb els vehicles de mobilitat personal en l'àmbit laboral s'ha de tenir molta cura. Les persones treballadores poden patir accidents de trànsit fins i tot mortals, però també trastorns musculoesquelètics pel transport de la càrrega o danys derivats de l'estrès, entre d'altres, si les condicions de treball no són les adequades. Quan la persona treballadora es desplaça en vehicle durant la jornada laboral, la planificació dels trajectes, l'organització del treball i les responsabilitats relacionades amb el vehicle corresponen a l'empresa o a la persona treballadora si és autònoma. Tant si el patinet és propietat de l'empresa com si ho és de la persona treballadora, l'empresa ha de vetllar perquè el vehicle compleixi tots els requisits. Què ha de fer l'empresa per garantir la seguretat i la salut dels seus treballadors i treballadores? Avaluar tots els riscos en els desplaçaments que no es puguin eliminar. Formar els treballadors i les treballadores i informar-los sobre els riscos de la conducció durant la jornada laboral. Garantir uns horaris de treball tan regulars com sigui possible i evitar moltes hores de conducció sense descans. Eliminar els factors de risc que puguin causar estrès, com ara una càrrega de treball excessiva. Planificar el manteniment preventiu i les revisions dels vehicles. I subministrar roba de treball i d'abric, equips de protecció i equips adequats de càrrega i transport de materials. I què han de fer les persones treballadores? Descansar el temps necessari per estar fresc i amb plenes capacitats durant la conducció. Complir estrictament la normativa de trànsit, evitar distraccions en la conducció i no fer servir auriculars ni mòbil. Utilitzar la roba d'abric i els equips de protecció. I ajustar correctament els equips de càrrega i de transport de material que l'empresa subministri. Recorda que si fas servir bicicleta, motocicleta o ciclomotor en els teus desplaçaments laborals, les mesures preventives són les mateixes. Entra al web de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i informa't de totes les recomanacions per l'ús dels vehicles de mobilitat personal. A la feina, cap risc. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.